La Romeria de la Cruz, organitzada pel Centre Cultural Andalús de Gavà, va celebrar ahir la seva 5ª edició. Aquesta és una cita que ja s'ha consolidat com un dels esdeveniments ineludibles dels andalusos de Gavà i de les poblacions veïnes. Ahir va aconseguir reunir centenars de persones a la Pineda de Can Llong, molt a prop de la Sentiu. I tot i que el dia va començar amenaçant de pluja, finalment va sortir el sol i va permetre una festa ben lluïda. La Romeria va començar a la seu de l'entitat organitzadora i després d'una breu aturada a l'Ajuntament va fer via cap a la zona boscosa de Gavà, on es va celebrar una missa rociera i un dinar de germanor. A punt va estar la pluja de malmetre la festa dels andalusos de Gavà. Les ganes de ballar i de fer la romeria van poder més que el temps i, finalment, una mica més tard de l'horari previst, va sortir la Romeria de la Cruz. Precedits pels cavalls i les carrosses, els centenars de persones que hi eren a primera hora es van acostar fins a la plaça de Balmes per fer la primera gran ballada de sevillanes a les portes de l'Ajuntament. L'Avinguda Diagonal i la de Joan Carles I van ser també part del recorregut abans de prendre el camí de la Sentiu, lloc de trobada de la romeria d'enguany. Muy contento porque estábamos una de las inquietudes que teníamos que aunque se corrigiese el día, la gente, pues bueno, con el clima que había, pues se echase un poquito atrás. Pero no, vemos que se han animado lo mismo que el clima, ¿no? I així va ser. El dia es va obrir i la Pineda de la Sentiu presentava un aspecte magnífic ple de gent amb ganes de passar-s'ho bé. Venimos de Castelldefels. Pues hombre, pues tú mismo, pues fíjate. Espectacular. Ya llevamos, bueno, nosotros ya llevamos, venimos a cantar hace 4 años ya. Me he visto, canto, bailo, como, oigo la misa en compañía de todo el mundo y es precioso. Estas cosas se deben de hacer por lo menos una vez al año y en cada pueblo, que lo podamos disfrutar. Porque esto te saca de la rutina diaria. Te aseguro que mañana estamos nuevas. Perfecto, perfecto. Un 10, porque no se puede dar más. De verdad, de verdad, de verdad, de verdad. Se lo han currado. Oh, muchísimo. Soy andaluza. Soy de Sevilla y lo vivo al 100%. Estamos en el año 2007 haciéndolo en Cantorelló. Durante 3 temporadas se hizo en Cantorelló y ya el año pasado la cuarta y la y esta, la quinta, la estamos haciendo aquí en La Sentiu, que es un sitio entrañable. Y después pues la zona de ocio que hay de esparcimiento, la gente cuando termina de comer pues puede dar su paseíto y todo muy bien. L'alcalde de la ciutat va voler compartir bona part de la jornada amb els assistents i va destacar la consolidació de la Romeria de la Cruz com una fita més en el calendari festiu de Gavà. En definitiva, la cultura dels gavanencs i de les gavanenques està formada per totes les persones que porten aquest gran cultural a la ciutat avui. És la Romeria de la Cruz i en aquest sentit vull felicitar la nova associació Centre Cultural Andalús de Gavà per aquesta celebració que ha estat tot un èxit. Abans del dinar de germanor de tots els assistents, es va fer una missa rociera al bell mig de la Pineda de Can Llong.